I sobre economia i la caiguda de la renda per càpita a Balears, han parlat avui a la baixa els economistes de les Illes. És un tema d'un pot de refredament de l'economia, preocupació per la incertesa sobre nous governs aquí a Madrid, etc etc. Li hem d'afegir tota la preocupació que ve de tot això, aquest problema del proteccionisme d'entrar en els Estats Units a nivell mundial, a nivell europeu el problema que tenim i que mos ve damunt en sobre Brexit. El president del Col·legi d'Economistes ha fet aquestes declaracions durant la diada anual dels economistes de Balears. Enguany la medalla d'or a la trajectòria empresarial ha estat per a Miquel Bordoy, president i fundador de Trablissa. Aquesta diada és la cita estrella del Col·legi d'Economistes de les Illes, que enguany celebra 40 anys d'història. S'ha retut homenatge als col·legiats més antics i el periodista Juanma Moreno ha donat una conferència.